El Gabriel me dijo, surto y dona la cara, Jesús, no me agrada. Yo he estado aquí hoy de espectador y aquellas jornadas bonas, ya porten aquí 10 años escultar, son profesional de escultar profesionales, son aquellas que permiten anar reflexionando. Y me quedo a Graciela Faliben, la agradezco porque está aquí de Argentina, al 70-20 de o será el futuro, arribará y las... Claus, que has posat allà, jo recomano que estarà tot penjat. Però també, Amàlia, Luis Ángel, Virginio està per aquí, la taula rodona del matí ha estat fantàstica. La part final jo crec que és de visionat obligatori per aprendre, per reflexionar. Han sortit més coses que no pas les que havíem parlat, que jo crec que són coses que estan en la ruta de si volem que la formació, l'aprenentatge sigui transformador de veritat, estem plantejant temes que encara no estan resolts, que s'han de resoldre en el futur, però que moltes coses que han de sortir ja estan parlades avui. En la qual cosa jo crec que ha estat una jornada, que és la missió, Gabriel, en el teu nom, que té el CEFE, que té la formació, replantejar, reinventar i anar una mica més per obrir camí dels temes que se'n plantejaran. Jo crec que avui ha estat una jornada en aquella part del 10% que ha de ser formal, que hem de limitar molt la presencialitat, que és molt cara ja, ben aprofitada. Moltes gràcies per la vostra presència i la vostra, de Jordi, d'haver agafat aquest compromís d'estar aquí en els ponents, donant la cara i compartint el vostre coneixement. Moltes gràcies.